Escenaris, cinema, arts plàstiques, lletres, tendències, innovació, exposicions. És cultura. Si és que gairebé tinc tots els problemes que enumeren Sitfield. Joder, quina depre. Passi el que passi és una pel·lícula independent dirigida per Robert Bellsolà i protagonitzada per Marcel Tomàs, Carlota Bosch i Sara Gálvez. En to de comèdia romàntica explica els problemes que passa una parella amb fills per trobar el moment adequat per fer l'amor. És un llargmetratge rodat sense ajuts públics que el director espera estrenar el 2011. Passi el que passi. És un bon títol, no? Passi el que passi és una pel·lícula que va bàsicament d'una parella d'uns 40 i pico i tal, és a dir, una mica com jo, que està casat i tal, que té criatures, i que, bueno, és un cap de setmana que comença el divendres, el típic, què fem aquest cap de setmana, no? El típic que parles amb la teva dona, què fem aquest cap de setmana? Anem aquí, anem allà, bueno, perquè sembla que el cap de setmana has de fer sempre quelcom, no? I en aquest cas el tio li diu a la dona, escolta, per què no follem, no? Per què no fem l'amor, no? Vaig a buscar la nena al col·le. I comença així un cap de setmana, no? Total, que no tenim pla pel cap de setmana, no? El del sexe. Ho hem de fer 4 vegades. Ai, i què fem amb la nena? A la nena li donem somnífers i a dormir. No siguis animal, home. Però en paral·lel, diguéssim que el que estàs veient a la pel·lícula és un guió, no?, que està escrivint el propi protagonista, no? I aleshores hi ha tota una sèrie de reflexions sobre el que és escriure una primera versió d'un guió, que, bueno, tots els que hem escrit i tal, sempre passes per una sèrie de traumes, de dir, penso, tiro endavant, acabo la primera versió, no, aquest personatge és dolent, no, tira endavant i tal. Què? Rapidet, no ens dura pas. El papi, li està rentant el culet a la mami. Com que aconseguir subvencions és molt complicat, doncs la nostra és una aposta de dir, bueno, podem fer cinema sense subvencions, l'únic que necessitem és un equip tècnic, ganes i posar-nos-hi, no? Passi el que passi, fem-la, no? Vam dir, bueno, l'hem de fer en 11 dies, no? 11 dies, era impossible rodar un llargmetratge en 11 dies. I era veritat, ho vam fer en 12. La idea era, rodem, i després intentarem inclús distribuir-la nosaltres mateixos. De fet, no tenim distribuïdora, no n'hem anat a buscar, o sigui, tampoc he anat a picar les portes de les distribuïdores, no tenim cap televisió al darrere, però tampoc he anat ni a TV3 ni a cap altra televisió a oferir la pel·lícula. Jo suposo que això ho farem, perquè ens plantegem ara la cosa com un procés, no? És un procés. El procés és haver rodat la pel·li, tenir-la muntada, editada, sonoritzada, perfecta, que és com la tenim en aquests moments, i ara l'únic que volem és dir, la pel·li existeix i la donem a conèixer a Facebook, ja porto aquí les samarretes, semblo ja el Santiago Segura, però bueno, s'ha de fer promoció, si no, el que no puguis fer, el que no facis tu, no t'ho farà un altre, no? I aleshores hem obert aquesta pàgina al Facebook simplement dient la pel·li existeix, no? I, bueno, sobtadament, en menys de 2 mesos tenim 3.800 seguidors, fans, gent d'aquesta que ha fet el clic al m'agrada de la pel·li, i això creiem que és la via ara mateix, no? D'intentar promocionar una pel·lícula 2.0 a nivell d'internet, créixer en aquest mitjà, i quan tinguem un volum gran de seguidors o quan hàgim sortit als mitjans i se'ns conegui, creiem que serà el moment d'anar a buscar la distribuïdora, el moment d'anar a buscar la televisió. Una mica és el procés al revés, no? Nosaltres hem començat rodant i després buscarem com paguem les deutes, com podem arribar al carrer, no? A diferència del que normalment es sol fer, i també ho hem fet en català, no? Que, bueno, diem, si en castellà potser tindríem més mercat i tal, però l'hem fet en català, som catalans i l'hem fet en català, no? I per això dic que és cinema independent 100%, i 100% sense subvencions, el qual no vol dir que estigui en contra de les subvencions, que en donguin, i tant, només faltaria, però que nosaltres, almenys en el nostre cas, l'hem fet a sense. Escolta, quan tothom hagi marxat i la nena dormi, et mataré a polvos. A veure si és veritat. Sempre m'he preguntat, escolta, quan estrenareu? Dic, estem tancant acords, estem treballant perquè això passi, no? Aleshores, el Facebook és un bon mitjà per canalitzar la informació de la pel·li. De fet, ens van plantejar, obrim una pàgina web de la pel·li, obrim un blog, fem un Twitter, i clar, vam valorar totes aquestes opcions i vam veure que, ja que havíem aconseguit en menys de 2 mesos gairebé 4.000 fans, quines ganes de portar-los a tots a una altra red social, a una altra plana, concentrar-ho tot al Facebook, no? O sigui que estem focalitzant tot, és com la pàgina web de la pel·li, al Facebook, allà hi tenim tots els vídeos que estem penjant, perquè també és important que li anem afegint continguts a la nostra plana, no? També el que estem buscant és vídeos de recolzament
de gent més o menys coneguda, famosos. Hem aconseguit el saltador Jimmy Jam, que s'afegeixi a la nostra causa. L'he casat! En Jimmy Jam! És en Jimmy Jam! Jimmy! Hem aconseguit també a la Mònica Pont, que és una actriu catalana. Ara, quarta pàgina, escenes d'amor. Hi ha algú de diàleg, eh? Hi havia diàleg, eh? El Joan Roca, del celler de Can Roca, el Carlos Núñez, el gaitero gallec, perquè el seu germà és el que ens ha composat la banda sonora de la pel·lícula. Mira, Aiguaviva Films, que és la meva productora, són bàsicament jo, la meva dona, la meva germana i el meu cunyat, però activament, bàsicament, el que treballo soc jo. És una productora molt petita, molt familiar. Nosaltres vàrem començar amb la pel·lícula Soldados de Salamina, en la qual vàrem fer el making of. Em vaig introduir com vaig poder en l'equip d'en Trueba i companyia i finalment vam aconseguir poder fer el making of, i en paral·lel també vam fer un documental que es deia Salaminos, que era sobre l'experiència del rodatge, que vam tenir la sort que ens el comprés TV3 i Televisió Espanyola. O també videoclips per gent d'Operación Triunfo. Hem fet videoclips per al Daniel d'Operación Triunfo, per al Víctor, per la Natàlia. I després vaig començar molt a treballar amb el Carlos Núñez, amb el gaiter gallec. Aleshores li vam fer un primer documental que es diu Cinema do Mar, que està inclòs en el disc del mateix nom, del Carlos, i per altra banda vam començar aquest últim projecte que estem a punt d'estrenar per la televisió galega, que se'n diu Brasil Somos Nós, que és un documental sobre l'experiència del Carlos Núñez al Brasil. I una mica aquesta és la trajectòria. Ara hem fet aquest primer llargmetratge, que es diu Passi el que passi, per qui no sapigués, i aleshores tenim un següent projecte en el qual ja hem rodat un teaser que es diu Fat Love, que és sobre un flaquer que està grassonet i que es vol aprimar i tal. Vam rodar un teaser amb l'Antoni Aguirre Gómez Corta i amb la Carolina Banc. Sempre diuen que la millor pel·lícula és la que et permet fer la següent, Aleshores, esperem que passi el que passi ens permeti afrontar altres produccions, i no tan independents, perquè estaria bé tenir més pressupost per fer les coses, està clar.